Aquest dissabte, a les 12 del migdia, a l'espai i tard de la plaça Major, això sí, amb reserva prèvia, es farà la presentació d'aquest llibre que tinc a les mans, 2017, dietari d'un any convuls, que és doncs l'última obra del banyolí Josep Navarro Santa Eulàlia, ben conegut per tots. Avui el tenim a l'espai de l'entrevista per conèixer una mica més en detall aquest llibre acabat de sortir del forn i que, com dèiem, doncs, tindrà la seva presentació pública a Banyoles aquest dissabte. Josep, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres. Bé, com deia, el llibre acaba de sortir del forn. Estem parlant d'un dietari, com el nom indica, del 2017. Per tant, doncs, podríem dir que aquest ha estat un part llarg de 3 anys, des que vas fer aquestes anotacions fins que ha sortit el llibre. Sí. Sí, perquè es podria dir, doncs, perquè no fas el dietari de l'any 2019, no, del 2020, que és tan a prop. Però el que passa és que escriure vol el seu temps. Jo parteixo d'uns esborranys que vaig fer l'any 17, que vaig començar a apuntar des del gener, durant tot el llarg de l'any, fins a la tardor i al desembre, finalment, i aleshores he estat esmolant totes aquestes proses. Sóc una mica perfeccionista, mirant de polir, de treure tot allò que fa nosa, aplicar-li una liposucció textual, perquè quedi ben primet el llibre i sense que hi sobri res. En definitiva, en fi, jo vull pensar que aquesta prosa, al llarg d'aquests 3 anys, ha sofert com un procediment similar al del vi. Es pot treure un vi novell al cap d'uns mesos, però si vols un bon reserva, millor que esperis 3 anys. Mm-hmm. Clar, una de les primeres preguntes també que em venien al cap és quan feies totes aquestes anotacions l'any 2017, ja ho feies pensant en acabar-ho convertint en un llibre o va venir posteriorment, això? No, des del començament. Des del gener ja vaig tenir ben clar que faria un llibre d'això i em va semblar que el 17 seria, en alguns aspectes, un any molt singular. Jo parlo del component polític, tot i que no és el principal del llibre, excepte potser a la tardor, perquè recordem que el 17 vam tenir una tardor, aquella sí que va ser convulsa, però la resta de l'any és més o menys normal. Però des del gener jo anava apuntant les coses, de vegades penjava algunes vots a Facebook, de vegades alguns lectors em donaven un feedback, alguna opinió que m'ajudava a retocar el text, i després l'he anat polint fins a posar-lo ja en mans de l'editor. Mm-hmm. De fet, tu has fet narrativa, has fet poesia, has fet fins i tot llibres de... Sí, em faltava un dietari. Et faltava el dietari, ara t'ho anava a dir. Era un àmbit que encara no havies tocat. De fet, en el llibre tu dius textualment que és la teva obra més rica en personatges, anècdotes i reflexions. Imagino que també, perquè a vegades doncs, els escriptors tendiu a escriure sobre coses doncs, que queden fora de vosaltres o que potser us queden més lluny o que fins i tot doncs, són ficció. Aquesta vegada podríem dir que també és la teva obra més personal. Sí, és la meva obra més personal en el sentit de les coses que m'envolten, els escenaris com Banyoles, com altres escenaris que surten, perquè no és només un lloc que passi Banyoles, aquell any em vaig moure una mica per diversos llocs, sobretot Barcelona, però també vaig fer un viatge a Itàlia, un viatge a Madrid, un viatge a Menorca, uns dies vaig estar a Menorca, i molts aquí, o ja et dic, o alguns a Barcelona també, i no és en el sentit introspectiu, no és que sigui un llibre molt introspectiu, és un llibre que, com dius tu, doncs hi ha molta gent, molts personatges que jo conec, molts amics, moltes anècdotes, històries que a mi em semblaven interessants, de molta gent que no coneixia gaire però que sabia o que van obrir-se a mi amb alguna anècdota, amb alguna experiència personal que jo vaig pensar, hòstia, que és bo això, i he intentat escriure-ho i traslladar-ho d'aquesta manera al lector. En fi, el contingut és molt heterogeni, hi ha molta cosa diversa aquí. Mm-hmm. Podríem dir que també el que t'has dedicat una mica amb aquest llibre doncs, és a fer d'espectador i allò que a vegades
a tots ens agrada fer, i que no sé si eres tu mateix que ho deies o era algú altre, però recordo que algú deia a vegades hauríem d'aprendre també a badar una mica i a observar simplement doncs, el que ens envolta, i això suposo que també és una mica el que t'has dedicat a fer amb aquest dietari. I tant, sóc un badoc. Sóc un badoc recalcitrant. La literatura té molt a veure amb això que dius badar. Que badar originàriament vol dir obrir-se, no badar la boca. Però jo no vull dir, no bado només obrint la boca, sinó espero també obrint els ulls molt, tot i que em costa una mica, i obrint la ment, sobretot, i el cor, sobre tot allò que veus, no? I aleshores he intentat també equilibrar el contingut d'aquest llibre. És un dietari en què una vegada hi ha una conversa amb algú, tot seguit una descripció, tot seguit explico una anècdota divertida, espero que el lector s'ho passi bé llegint aquestes anècdotes. Després explico, jo què sé, una manifestació que hi va haver entorn del procés, reflexions, de tant en tant una cita literària, de tant en tant una màxima més o menys moral, i aleshores tot això intento que es combini d'una manera harmònica i que vagi avançant seguint uns diversos punts que facin que el lector, espero, mantingui l'interès, no en un argument, perquè no hi ha un argument, només hi ha un home que sóc jo, com dius tu, que bada, un home que bada, un home que viatja, un home que mira, un home que parla, però, tot i així, en fi, espero que el lector s'ho passi bé llegint-lo. Per això ho he fet, bàsicament. Per tant, doncs, un llibre molt, molt variat. Sí que és veritat que hi ha escenaris recurrents i personatges recurrents. Un dels personatges recurrents i el qual doncs, també dediques el llibre és el teu amic Boris. I tant. Ja li vaig fer, ahir li vaig fer la dedicatòria i li vaig posar aquest llibre sense tu seria molt fat. Tu ets la sal d'aquestes pàgines. Perquè és veritat, eh? Aleshores, em va servir també com un element narratiu gairebé en Boris, eh? És a dir, sempre tinc present de posar-lo cada 15 pàgines o així, encara que sigui una cosa que em diu en 4. Jo penso que és un regal, doncs, tot el tresor d'anècdotes que té en Boris, com la sap explicar, en fi, si el coneixeu, en Joan Estarriola, en Boris, l'alcalde de Fontcoberta, tots aquells que el coneguin, perquè és força conegut, em sabran donar la raó. Jo he intentat aquí, doncs, traslladar a l'escriptura tot aquest riquíssim món verbal que té, d'experiències diverses, perquè és un home, d'altra banda, molt representatiu. És a dir, un pagès, amb tot el que això comporta, per mi positivament, eh? Però passat al món de la indústria, cap de magatzems d'Aribó, amb tota la transformació simbòlica que això també expressa. A més, un personatge que ha voltat molt, com a remer internacional, va voltar per aquí, per allà, té un cabàs de copes, no? I en el món polític també és un home lligat al procés, lligat a la política i també lligat estretament i estratègicament, com es veurà llegint el llibre, en tot el que va passar a la tardor. Perquè de vegades en Boris diu, hòstia, per culpa teva em fotran a la presó, potser vés alerta amb el que dius. No? Però aquí es revelen alguns aspectes que potser no hauria d'haver escrit, pobre Boris. Però jo ja li dic que si el posen a la presó li aniré a portar un entrepà amb una llima a dins. Molt bé, sens dubte que sí, que passes una estona amb en Boris i és impossible avorrir-te. Si en Boris és un dels personatges recurrents, evidentment, com a escenaris tenim Banyoles, com a escenari recurrent. Directe o indirectament, aquest llibre és també doncs, un retrat de Banyoles i de la seva gent doncs, focalitzat en aquest any 2017. Sí. I a més he volgut que fos una mica representatiu, perquè no només hi ha banyolins d'aquí i no només hi ha banyolins que han vingut d'altres països en tota aquesta gran transformació que estem vivint en aquests anys, no? Sinó que també hi ha joves que treballen i viuen a l'estranger. I em va semblar interessant la història de dos exalumnes, un dels quals viu al Japó i treballa al Japó i s'ha casat al Japó, i un altre, amb una japonesa, i un altre que viu a Tailàndia, una noia, i que des d'allà ensenya anglès a través d'internet, no? Ella és filla d'un conegut anglès de Banyoles, eh? Un professor d'anglès,
I aleshores, doncs, el que tenen, com veuen aquell món, el món del Japó vist per un banyolí, el món de Tailàndia vist per un altre banyolí, també reflecteixen la Banyoles d'avui dia. I, a més, no és només la Banyoles d'ara, perquè aquell llibre també és un llibre una mica, en fi, les meves memòries, és a dir, com a mínim hi ha molts records. Jo parlo també del meu món, de la Banyoles infantil, de la meva Banyoles infantil, sobretot arran de la placeta, la casa on vivia, els meus veïns, alguns records que m'han quedat clavats d'aquells temps cada vegada més llunyans, i també de la meva joventut, de l'acadèmia. Faig un retrat del senyor Bragolat i d'algunes anècdotes més. En fi, Banyoles és present del principi fins al final en aquest llibre, perquè Banyoles és present en la meva vida. Al costat de Banyoles hi ha un altre poble que també un poblet que té molta importància simbòlica i que és Santa Pau, on jo passava els estius i les vacances de Setmana Santa. I ja se sap que això marca molt, un altre escenari, un lloc de llibertat, un lloc per córrer i voltar boscos i marges i volcans i tot això. En fi, on vivien els meus avis i això també és present allà. Molt bé. Evidentment, ho dèiem abans, també hi ha d'haver protagonisme per l'activitat política que el 2017 va ser important. Però el que deies tu, no? També la gent que vegi el títol de seguida pot pensar en aquest 2017, dietari d'un any convuls, ostres, un llibre d'anàlisi política? No. No. Com deies, la política no és ni molt menys el protagonisme del llibre. No. Però hi és, eh? És a dir, el llibre comença amb una tramuntanada, no? Comença el gener, jo surto a comprar el diari i, en fi, els efectes de la tramuntana sobre el paisatge i sobre mi, no? I és I un ja hi poso que presagi. les banderes tremolen als balcons com si s'hagués proclamat la República Catalana. Això ja dona el primer incís, no? I després, de tant en tant, hi ha algun esment. Quan anem a fer un esmorzar amb els meus amics, esmorzar de forquilla, d'aquests que es feien en el món d'abans, en el món del preconfinament, doncs allà també surt el tema, no? Més endavant comencen a sortir els fets de setembre, tot allò que va passar davant d'economia, vist sempre des d'un punt de vista personal. És a dir, jo intento ser testimoni, explicar allò que jo veig. Jo tenia tan clar que volia donar testimoni dels fets que vaig anar a Madrid a sentir en Puigdemont i en Junqueras quan van fer una conferència a l'Ajuntament. És a dir, perquè jo pensava que seria una pàgina interessant del dietari, bàsicament. I a més, descric Madrid, el barri de Madrid que vaig visitar juntament amb la meva cosina, que és madrilenya, i després doncs, també les manifestacions, tots els fets del Parlament i les manifestacions, la votació, la gran manifestació espanyolista, no sé de quin dia va ser exactament, però jo hi vaig anar, allà, entre els espanyolistes, entre les banderes espanyoles per allà, agafar punts, i, en fi, els empresonaments, les cacerolades, tot el que més o menys recordem, tota la indignació davant de la justícia pornogràfica espanyola, etcètera. Vaig acabant, Josep, una mica ja com a resum. Primer, content amb el resultat i, en segon lloc, un dels objectius, suposo, era passar-t'ho bé escrivint aquest dietari. Com ha sigut l'experiència? Tu has passat bé relatant Bueno, passar aquest bé, en 2017? fi. Escriure per mi és una activitat tensa, eh? No, és allò, oh, m'agrada molt escriure. No, a mi no em surt res. Jo treballo, després ho retoco. Hi ha pàgines d'aquí que em podria tenir 15 o 16 versions diferents, eh? I a més, com que les guardo a l'ordinador totes, podria fer com ha anat avançant una pàgina amb 30.000 canvis, eh? Dia a dia, mes a mes, anant llegint-lo, rellegint-lo obsessivament, no? La meva feina és així d'obsessiva, eh? Ara, n'estic content? Sí, n'estic molt content. Per fora és molt maco aquest llibre. L'editor, l'Àngel Madrià, ha fet una gran feina i amb un paper de portada excel·lent. A més, m'ha donat l'honor d'haver iniciat una col·lecció en la seva editorial Les Gavarres, una col·lecció que es diu Narratives, i aquest és el número 1, perquè hi ha molta narrativa, perquè al mig és un dietari ple d'històries, no? I
L'Àngel del Pozo ha fet aquest dibuix tan maco, en què, a més, em fan l'honor d'aparèixer aquí com un ciclista, i no solament com un ciclista passejador, que és el que sóc, o portador d'aneta, sinó com un ciclista esportiu, imagina't, amb una bicicleta de corredor. Ja veus? És a dir que de fora queda molt bé, i espero que el lector trobi que queda molt bé de dintre i s'ho passi una bona estona, doncs, llegint aquestes pàgines. Jo seré feliç així. Molt bé, Josep. Doncs, en tot cas, enhorabona per aquest llibre i recordar això, la presentació aquest dissabte 20 de març a les 12 del migdia a l'Espai Tard Ah, de m'he la descuidat de plaça dir-te una Major. cosa. Em sap greu Digue'm. interrompre't. No, cap No, només problema. et volia dir que la Irene, la infatigable llibretera de Banyoles que tenim, bueno, n'hi ha d'altres, no? Però la que organitzarà aquesta presentació, doncs m'ha dit que ja no hi ha places a la presentació, però que ho farà per Instagram. Si hi ha algú que hi té la mà trencada en aquestes tècniques, ara, jo d'això no ho domino gaire. Com diu en Boris, com ho diu en Boris? Tot allò que no té mànec, tot el que no té mànec, és tecnologia punta, per mi. És una bona reflexió, sens dubte. Doncs bé, perfecte aquest apunt, perquè així també la gent que ens estigui escoltant que sàpiguen doncs, que encara que no s'hi pugui assistir físicament, hi ha aquesta opció a través de les xarxes socials i en tot cas doncs, reiterar l'agraïment i l'enhorabona, Josep. Moltes gràcies a tu. Gràcies. Molt bé, doncs ja ho veuen, aquest llibre, com deia en Josep, amb aquesta magnífica il·lustració, amb ell mateix a la portada i amb aquest estany de Banyoles com a protagonista, aquest 2017 dietari d'un any convuls, ja a les llibreries i amb aquesta presentació agendada per aquest dissabte.